teus? Bé, continuem. De fet, arribem ja a l'última sessió, tot i com ja ha avançat el director, el Xavier Bernadí, creiem que després val la pena tenir un espai pel debat i per fer preguntes concretes. De fet, estem anant d'un marc abstracte a un terreny cada vegada més prosaic i ara ens toca, el títol era tot el tema de la gestió de les agendes, però com veureu anem una mica més enllà. De fet, una prèvia. La llei de transparència, si feu un cop d'ull, veureu que preveu la necessitat de fer pública l'agenda oficial. I l'agenda oficial hem d'acabar de decidir què entenem per agenda oficial, perquè segurament és més que la publicitat dels grups d'interès. Però aquest és un tema per més endavant. Ara mateix el Codi de Conducta el que ens diu és que en l'agenda oficial necessàriament s'ha de publicar les reunions del grup d'interès. I per tant, ara el que ens estem obligant i el mecanisme que hem previst és aquest, un mecanisme que permet fer pública a l'agenda, a la part pública de l'agenda, als grups d'interès. Ara això ho farem mitjançant un procediment poc automatitzat, de contingència, com em deia ara el Joaquim, però en paral·lel estem preparant un mecanisme automatitzat que segurament es basarà en mecanismes que ja existeixen, que n'hi ha molts, de publicació de l'agenda, perquè hi ha moltes administracions públiques que ja ho fan. No? I ja hi estem treballant i segurament en un termini relativament breu, però que serà més enllà de l'estiu, segur, ho podrem fer d'una forma automatitzada. Però avui us explicarem com fer-ho sense de forma contingent. No? Més enllà d'això, com ja he explicat una mica abans, el Codi regula principis i regles de conducta amb aquells terrenys grisos, no? que hi poden haver-hi dilemes, que poden haver-hi dubtes, i intenta clarificar els mecanismes per prendre les decisions. No? I també ens dona instruments per quan no ho tinguem clar, que passarà molt sovint, i és normal perquè ja se n'ha parlat, no? Els principis ètics no són regles precises, sinó que s'han d'estudiar en el cas a cas i s'han d'interpretar de vegades col·lectivament, ens donen eines com el comitè d'assessor ètic per poder anar treballant col·lectivament aquests dubtes. Però en alguns casos s'ha fixat una regla que és dir, mira, això no es pot fer, en aquests casos que sí que els veiem clars, però en els altres casos, en principi sí que es pot fer perquè hi ha motius d'interès general, però s'ha de fer públic, precisament perquè sigui la ciutadania i tots nosaltres que anem valorant si això que es fa públic és el que toca i anem cada vegada i gradualment posant-nos d'acord com es pot fer i quan es pot fer i quan no. Per tant, hi ha alguns temes que tenen a veure amb transparència, amb publicitat. El de grups d'interès, que ara en parlarem, però també el dels regals i el dels viatges. Per tant, el Quim, que és el subdirector general de transparència, us parlarà dels mecanismes que hem previst per fer públic a l'agenda, les reunions amb els grups d'interès, però també els mecanismes que hem previst per a les altres obligacions de publicitat que es deriven de l'aprovació del Codi de Conducta, que bàsicament són aquests regals i viatges. Per tant, Quim. Molt bé. Va, permetré de fer-ho dret, serà més senzill. A veure, una de les qüestions... Una de les qüestions que hem d'atendre en la subdirecció de la transparència és fer el manteniment d'aquest portal, el portal de la transparència de la Generalitat. Un dels canvis que es va produir doncs, ara ja fa 3 anys és aquesta obertura de la informació que té la Generalitat de cara a comunicar al ciutadà determinades coses de manera activa. Abans la Begoña Román ens parlava de que hem introduït noves paraules a la nostra manera de fer que ens estan canviant la cultura. Publicitat activa és una d'elles. La publicitat activa és aquella decisió que prenen les organitzacions de que abans que ningú pregunti ja ho expliquen.
en aquest portal i tenim tota una colla de continguts de publicitat activa. I avui aquí parlarem concretament de tres canvis, de tres noves informacions que hem d'introduir de publicitat activa en aplicant aquest codi de conducta dels alts càrrecs que dimarts va aprovar el govern. De fet, aquesta pàgina ja és la pàgina actualitzada d'avui en la que hi tenim el nou codi de conducta disponible. I és en aquesta pàgina on d'aquí un mes hem de trobar-hi les informacions sobre l'agenda pública amb els grups d'interès, hem de trobar les informacions, si n'hi ha hagut, doncs els regals que hagin pogut rebre durant aquest període i, a més, els viatges. Aquestes són les tres qüestions que ens introdueix. Són conceptes, jo crec que senzills d'entendre, però que en el protocol tenen matisos. I això és el que ara intentarem d'anar també determinant una mica cadascun d'ells. Pel que fa a l'agenda pública amb els grups d'interès, el secretari apuntava que és un pas previ a una situació nova que tindrem més endavant, que és la publicació de tota l'agenda pública del càrrec. Per ara el que farem és una publicació parcial, farem la publicació d'aquella agenda pública amb els grups d'interès. Per tant, què hem d'incloure aquí? Aquelles reunions, les audiències, si he participat en actes, si estem coorganitzant actes, per exemple, unes jornades, sempre referides a grups d'interès. Què no hi posarem per ara en aquesta agenda? Doncs la resta de reunions, no sé, les reunions internes, aquella que l'han convocat a Palau per anar a parlar de no sé quin tema, l'equip que interior s'ha reunit amb uns alcaldes. Això en aquest moment encara no formarà part del que anotarem en l'agenda. No entro en el detall dels grups d'interès, perquè abans la Gemma Capdevila ja us ha fixat que hi ha tota una documentació on podreu consultar i, si més no, al final estem parlant d'aquelles persones, persones físiques o jurídiques, que tenen un interès de fer algun canvi, d'influir en el que serien les pròpies polítiques que adopta el govern, en aquest cas, allà on pugui, l'alt càrrec. M'he passat una pàgina de més. En aquí aquesta agenda, quina informació hi volem trobar? Estem pensant que el portal de la transparència està dirigit a donar explicacions als ciutadans. Hem intentat trobar quines serien les preguntes senzilles que un ciutadà demanaria. Quan s'han trobat, amb qui, per quin tema. Aquestes preguntes senzilles les responem a base de determinats continguts, que són aquests. Identificar una data, identificar quin és el grup d'interès amb qui s'ha reunit. Hem de fer la reflexió, el procés de verificar quina situació té aquest grup d'interès respecte a la inscripció en el registre. L'ordinari serà que el trobem inscrit, cap problema, identifiquem que està inscrit i a més quin número té. Si no, ja sabeu que hi ha aquest protocol per dir-li, escolta, has de fer la inscripció. Posarem una breu descripció de l'activitat, de quin tema activitat es refereix. Estem parlant d'una reunió, estem parlant d'una jornada, estem parlant d'una trobada amb un congrés, el tema que s'ha tractat i, evidentment, identificarem l'alt càrrec. La proposta que fem per identificar l'alt càrrec és ben senzill. El seu nom i cognoms, tal com, per exemple, està en el SAC, en el Servei d'Atenció al Ciutadà, i, evidentment, el càrrec ostenta. És el director general de tal cosa. És el secretari general de tal altra. Amb aquesta informació la recollirem en un format senzill per ara. Serà un simple Excel. Aquest Excel ja no el donarem nosaltres, sinó que seran les unitats d'informació, normalment els gabinets tècnics de cadascun dels departaments, qui us donaran les instruccions de quin és l'Excel que heu d'emplenar i a qui li heu d'enviar. Nosaltres el que sí farem és les agregacions. Pel que fa als obsequis, la primera norma, s'ha dit abans, no hi ha obsequis. No hi ha obsequis i, per tant, hauríem de dir que recollir aquesta informació va debades perquè sempre serà buida. No és cert. Hi ha molts moments en què el protocol, en què els actes porten a que hi hagi intercanvis de detalls o que simplement seria una manca de cortesia absoluta no recollir una cosa que bonament estan oferint per agrair-te que hagis participat. En els casos que tinguem aquests obsequis, aquestes mostres de cortesia, aquests objectes commemoratius que s'han rebut en representació de la institució, també estem compromesos, de fet el compromís és dels alts càrrecs
i el personal de secretaria el que feu és auxiliar, donar aquest suport administratiu i tècnic perquè es pugui publicar, que en farem publicitat activa. De quina manera? Doncs una altra vegada responent a les preguntes senzilles, quan, de qui, què se n'ha fet d'aquest obsequi. I això ho informarem també en una altra parrilla d'aquestes Excels. Estem parlant d'una data, estem parlant d'un obsequi, pot ser una placa commemorativa, pot ser l'ampolla de cava que acaba de sortir després d'haver fet 12 mesos de repòs en unes caves de Sant Sadurní. En ocasió de què s'ha fet? Doncs perquè s'ha assistit a unes jornades, perquè hi ha hagut una festa popular i ha anat el director general o el secretari. Qui ho ha rebut, i en aquest cas identifica el càrrec, i finalment hi ha una part que no és menor, que és dir a què es destina. Jo, en broma, abans d'entrar amb la directora, li deia, són els pongos, és a dir, no? aquella plaqueta, aquell llibre. Bé, cada un dels objectes sempre té una destinació. Pot ser perquè sigui un llibre i el destineu a la biblioteca o el destineu a la prestatgeria del director general. Identifiquem-ho. El compromís, en aquest cas, de publicitat activa és que identificarem què es fa amb aquest objecte. Pel que fa a les invitacions, torna a ser el mateix. Estem parlant d'invitacions i d'invitacions. La veritat és que el protocol el que preveu és que no se'n rebin d'empreses, no se'n rebin de particulars, no se'n rebin d'entitats privades, però també hi ha prevista una determinada excepció. Si aquell alt càrrec està convidat a participar en unes ponències, en unes jornades que fa una universitat, perquè estan molt interessats, poso per cas, en com estem portant el tema dels grups d'interès a Catalunya i ho volen saber en el País Basc, doncs segurament haurem d'anar-hi i segurament farem bé d'acceptar la invitació. Estem parlant d'aquest tipus d'activitats, d'aquestes invitacions, que poden comportar doncs, que ens paguin un viatge o que ens paguin l'allotjament o que ens invitin doncs, en els desplaçaments. En aquest cas, sempre pensant que estem referint-nos a invitacions d'universitats públiques o d'altres administracions o d'associacions sense afanys de lucre. I aquí respondrem també les preguntes ordinàries. Quan, per qui, a què? Les informacions que trobareu en l'Excel que us donaran serà identificar una data, en ocasió de quina activitat, invitats per qui, a càrrec de què. Aquesta invitació A, que dic invitació A, us estan pagant el viatge, és l'allotjament, és una manutenció. I finalment, quin és el càrrec que assisteix. Bé, amb això tindríem les tres informacions que es volen publicar i que publicarem aproximadament, doncs si avui estem a 22, 23 ja, sí, i Revetlla de Sant Joan. Doncs d'aquí un mes, que haurà entrat en vigor ja el codi de conducta i tots els alts càrrecs l'hauran subscrit, haurem de tenir ja tot preparat per poder fer aquesta publicació. Per tant, els propers passos, un ja s'ha fet, que és publicar al DOC l'acord de govern, surt avui. La segona serà les instruccions que rebreu de cadascun dels vostres departaments. En general seran les unitats d'informació, les direccions de serveis que us donin les instruccions. Els alts càrrecs hauran de subscriure aquesta adhesió individual i les unitats d'informació coordinaran la informació que després publicarem a través, en aquest cas, del Departament de Governació, de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, en el portal de la transparència. No sortiran amb aquestes icones, però ja us aviso que publicarem les tres coses. Publicarem l'agenda pública amb grups d'interès, els regals que hi hagi pogut haver-hi durant el llarg d'aquest mes, d'entrada en vigor del codi de conducta, i també els viatges. Pel que fa als dubtes, que és un tema que s'ha plantejat, jo no us vull traslladar cap tipus de neguit. Estem parlant de coses molt senzilles i molt usuals, els que entrarem amb molta normalitat. Utilitzeu els canals habituals. Per tant, primer canal, referit a la persona de referència que tingueu en el departament, normalment les unitats d'informació. Les unitats d'informació canalitzen perfectament les consultes o bé el Departament de Justícia, o bé el Departament de Governació, o en aquest cas el Departament d'Exteriors, i les resoldrem a mesura que vagin venint. L'objectiu és que d'aquí doncs, poc més d'un mes, o d'aquí un mes, el nostre govern sigui un punt més transparent i això doncs, faci les coses en el sentit aquest de poder recuperar millor la confiança amb els nostres ciutadans. I aquí ho deixo.
Bé, ara, de fet, aquesta era l'última sessió, però havíem reservat una estona per si volíeu fer alguna pregunta, dubtes sobre temes concrets, sobre temes més generals, sobre altres aspectes del codi, sobre qualsevol element que us sembli rellevant. Hola, bon dia. La meva pregunta...